Ja ho estic allà. Molt bé. Bona tarda. Estem aquí. Hola, Oriol. Abans que res, comprovar, els micròfons funcionen? Sembla que sí. Endavant, aleshores. Bona tarda, socis de l'Ateneu Barcelonès, amics en general. I, evidentment, m'he deixat abans de saludar el molt honorable president de la Generalitat, Artur Mas. Unes breus paraules d'introducció per explicar una mica el significat d'aquest acte. Fa cosa d'un any, el 2010, la Junta Directiva de l'Ateneu Barcelonès, de la qual formaven part Oriol Bohigas com a president, Ferran Mascarell com a vicepresident primer, i una bona part dels que formem l'actual Junta Directiva, vàrem acordar celebrar una sèrie de conferències per commemorar, si es pot dir així, els 150 anys de l'Ateneu Barcelonès. Aquestes conferències s'han anat celebrant des de fa uns mesos. Les mencionaré. El 14 de desembre del 2010 va ser l'acte inaugural a càrrec del president Oriol Bohigas, el vicepresident primer Ferran Mascarell i l'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, Jordi Hereu. El 7 de febrer, Anna Cabré, directora del Centre d'Estudis Demogràfics, ens va parlar de com serà la societat catalana d'aquí 50 anys. El 9 de març, Joan Maria Nin, director general de la Caixa, sobre el sistema financer procés de canvi, reptes de futur. El 4 d'abril del 2011, l'educació universitària al servei d'una societat emprenedora a càrrec d'Eugènia Vieto, directora general d'ESADE. El 2 de maig, Carme Riera, l'escriptora mallorquina, Dones i cultura, trencarem algun cop totes el sostre de vidre? El 6 de juny, la fortalesa econòmica de Catalunya a càrrec d'Andreu Mas-Colell, conseller d'Economia i Coneixement de la Generalitat de Catalunya. I finalment, avui, la cloenda del cicle. La cloenda del cicle la vàrem encarregar, com és lògic, i per principi, doncs, el president de la Generalitat. Estic parlant de fa un any, no sabíem qui era. Però l'Ateneu sempre ha destacat pel seu respecte institucional a les entitats democràtiques que representen Catalunya a la societat catalana. I la Generalitat de Catalunya, per descomptat, és la primera d'elles. Bé, abans de donar pas al molt honorable president, i recordant que anem una mica justos de temps, perquè a 9:15 el president ha de plegar, o sigui, s'ha de tancar l'acte, hi haurà debat, hi haurà ponència, hi haurà una conversa, doncs per part meva li faré unes preguntes, plegarem a 9:15. Jo volia fer un record que jo hi pensava avui, què has de dir del president Mas? No el presentaré. Tampoc li faré grans elogis, la feina se l'ha de guanyar ell i ja li farem quan l'hagi feta. Però he recordat el dia que el vaig conèixer, que potser no se'n recorda ell, però jo el recordo perquè aquesta anècdota és un homenatge a una persona que és soci de l'Ateneu i bon amic nostre, que és en Josep Maria Eno de la Sarte, bon amic del president Oriol Bohigas també. Fa uns anys hi va haver una associació que es deia Amics de la Ciutat que ens va convocar, a ell i a mi, a un sopar en un restaurant de la plaça Molina per parlar, no sé, recordo ben bé de què, alguna cosa relacionada amb Barcelona, evidentment. I en Josep Maria Eno de la Sarte feia de moderador. Josep Maria no és un home enciclopèdic, ho sap tot, el que no sap ell no val la pena conèixer-ho. I va començar l'acte dient, ara, en Francesc Cabana, Artur Mas era regidor, repeteixo, jo era simplement un economista, ara Francesc Cabana us parlarà
va dir el tema de la meva ponència, i aleshores va resumir fil per randa exactament el que jo anava a dir aleshores, i tenia preparat i no havia consultat amb ell. I aleshores va dir, després, doncs va dir, i després el regidor Artur Mas us parlarà d'això. I igualment va dir exactament el que el regidor Artur Mas va dir després, però una mica més llarg. Bé, en definitiva, aquell, jo el recordaré sempre, doncs, perquè va ser el dia que el vaig conèixer i perquè doncs, aquesta anècdota de Josep Maria No. I ara jo el que no faré és fer de Josep Maria No i resumir doncs, el que explicarà ell. Doncs demanem al president de la Generalitat que ens parli el tema que ha triat i que després doncs, puguem dialogar amb ell sobre el que ens hagi dit. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc, molt bona tarda a tothom. Jo no sé si l'audiència és molt qualificada, però no sé si se sent bé o no, suposo que poc o molt es deu seguir. Ho dic perquè jo quan parlava el president Cabana tenia algunes interferències, no sabia si també les tenien vostès o no. Bé, si vostès em diuen que no... Ai. Això és per parlar. El que passa que això balla una mica, i a mi em balla, i no és l'única cosa que em... En aquest país balla molt. A veure si aconseguim aquí. Ara, bé, jo us volia agrair en primer lloc aquesta invitació perquè sóc conscient de tot aquest cicle que s'ha fet de conferències i tinc el goig i l'honor de poder participar en aquest, això que en podríem dir, un fermall d'or. És que ens fan falta diners de l'Ateneu, però no es fan falta indirecte. Perdó. I com que us fan falta diners, m'heu cridat a mi. No em demano. Això sí que és agosarat, eh? Si us fan falta diners, l'únic que no podeu cridar és a mi. Ja ha passat en Nin, han passat d'altres, aquests els heu de cridar, però a mi no. Perdó. Ho intentem? Sí. Ho tornem a intentar. Bé, jo us estava donant simplement les gràcies per aquesta invitació i per aquesta oportunitat de poder participar en aquest cicle i a més de poder-ho fer en un moment doncs, diguem-ne significatiu i destacat per l'entitat aquests 150 anys, aquest 150è aniversari. De fet, el títol que jo vaig triar, avui és la segona conferència que faig en un sol dia, per tant pot ser que amb alguna cosa diguem-ne em repeteixi, però com que vostès eren la primera, suposo que no hi eren, doncs no passa res. No? Hi ha un títol que segurament està una mica fora del que és l'actualitat del dia a dia, perquè de fet vaig intentar doncs, amb aquest títol posar de relleu el que en aquest moment em sembla que és més important, més enllà del que és, insisteixo, doncs, el soroll de cada dia. No? I concretament vaig triar el títol Una dècada al servei d'un segle, per donar-li relleu i per donar-li importància cal fer a nivell de país en aquesta dècada en la qual estem. Aquesta dècada que de fet estem en el primer any, en 70, i que òbviament doncs, té l'horitzó de l'any 2020 i que em sembla que des de molts punts de vista és una dècada clau pel conjunt del nostre país. Si fem una ullada a la dècada anterior, aquesta que ja ha passat, podríem segurament destacar-ne tres grans aspectes. El primer és, com no, l'economia. Una dècada que es va significar per un creixement com poques vegades havíem tingut a nivell econòmic, durant 6-7 anys aproximadament. Des de l'any 2000 fins a l'any 2007 va ser un període d'un creixement doncs, molt gran. Una altra cosa, si aquest creixement econòmic era amb unes bones bases o no, això ja és un altre tema, són figues d'un altre paner. Però en qualsevol cas el creixement econòmic del país en aquests 7 anys va ser molt intens. Però al mateix temps, uns anys també dintre d'aquesta dècada on hi va haver una caiguda com mai havíem tingut en els darrers 70 o 80 anys. Per tant, fixeu-vos que aquesta dècada que vam passar és una dècada que des del punt de vista econòmic ha tingut dos contrastos importantíssims. Ha tingut el període de creixement més llarg
i més intens des de la recuperació democràtica, 6-7 anys, i el període més dur des d'un punt de vista de destrucció, d'activitat, de teixit econòmic, de teixit empresarial i no cal dir de llocs de treball. Des de l'any 2007 aproximadament, mitjans del 2007 fins a hores d'ara, i encara estem una mica en aquest tràngol, al mig d'aquest tràngol, en aquesta fase, diguem-ne, d'un cicle econòmic que certament doncs, ha estat dur, està sent molt dur, insisteixo, probablement més dur que no pas el que havíem viscut. I si canviem el teu pel meu? Jo, però mi... No és que et vulgui prendre res. Però... No, no, cap problema. Ja sé que aneu... És que no sé això... Fem una cosa, no teniu un micro de mà? Un micro de mà, doneu-me un micro de mà. Ara, molt bé. Crec que ara podrem continuar. Molt bé. Aleshores, us deia això, no? És a dir, la dècada que hem passat té aquests dos contrastos molt grans. 7 anys de gran expansió, 3-4 anys... Se sentia millor abans, però bueno, ja m'esforçaré i cridaré una mica més. Conferència tan accidentada com aquesta no l'havíeu tingut. Sí. Tecnològicament sí. Sí, està bé. Segon gran aspecte de la dècada que hem passat. Tot el tema de la immigració. Catalunya en els darrers 10 anys ha experimentat un fenomen que no és nou del tot, però sí que és nou en bona mesura, en bona part, que és aquest fenomen d'una gran afluència, un gran corrent, intensíssim corrent, d'immigració bàsicament extracomunitària, d'immigració estrangera i bàsicament de fora de la Unió Europea. Perquè es vegi la magnitud d'aquest fenomen, voldria recordar que a principis de la dècada passada, és a dir, l'any 2000 aproximadament, hi havia 3% a Catalunya d'immigració estrangera, un 3%. I al final de la dècada hi havia gairebé un 16. Vol dir que en 10 anys el pes de l'immigració estrangera en el conjunt de Catalunya es va multiplicar per 5, només en 10 anys. I això es va combinar... Tornem a ser... Es va combinar amb aquest període doble d'uns anys d'expansió que van atraure de manera molt intensa aquest corrent d'immigració, però al mateix temps amb aquests anys de, diguem-ne, contracció econòmica, que s'ha hagut de fer compatible amb una situació de país on molta d'aquesta gent que va venir buscant una feina ara són aquí i no... Després, poc o molt, doncs, m'hi referiré. No? Perquè tingueu també una idea del pes que això significa en el conjunt de l'Estat, dir-vos que en aquests 10 anys la immigració estrangera que ha tingut Catalunya ha arribat a pesar, que són les xifres d'ara, un 21% de tota la immigració estrangera que hi ha a tot l'Estat espanyol. Què vull dir amb això? El que vull dir és que Catalunya aquest fenomen l'ha experimentat d'una manera molt més intensa que no pas cap altre territori del conjunt de l'Estat. Si nosaltres tenim un 16% de població en el conjunt de l'Estat, doncs representem, en el cas de la immigració estrangera, un 21%. Ja es veu que això, poc o molt, està, diguem-ne, desproporcionat respecte al nostre pes demogràfic. Una altra cosa sobre el pes econòmic. Sobre el pes econòmic ja és més o menys el que ens podria correspondre. També perquè tingui una idea de l'ordre de magnituds, penseu que qui ens segueix en aquest ordre de pes d'immigració estrangera és la Comunitat de Madrid, que té un 18%, 3 punts menys que Catalunya. I després de la Comunitat de Madrid no ve Andalusia, que és la que té més població, ve el País Valencià, que té un 15% de pes d'immigració estrangera. Després ve Andalusia, que té aproximadament un 13%, que és molt menys del que li correspondria fins i tot
pel seu propi pes, diguem-ne, demogràfic tradicional. No? Bé, això, lògicament, doncs, fa que aquest és un dels fenòmens que hagi viscut amb més intensitat durant aquests darrers anys. No? I també tingueu en compte que si miréssim des d'un punt de vista de valor absolut, veuríem que la població catalana amb nacionalitat pròpia, així, ha passat de 6 milions a 6 milions 300.000 persones en aquests últims 10 anys, i en canvi la població catalana, tota ella, amb nacionalitat pròpia i amb nacionalitats de fora, ha passat de 6 milions a 7 milions i mig de persones només en 10 anys. Fixeu-vos fins a quin punt la magnitud d'aquest procés és d'una gran intensitat, i òbviament si hem de fer una anàlisi ràpida del que ha estat aquesta dècada anterior, veurem que al costat d'aquesta economia tremendament fluctuant, hem viscut el millor moment segurament de les dècades econòmiques del país i el pitjor moment, que és el que estem vivint, això ha anat acompanyat, insisteixo, d'aquest altre gran fenomen, que és el fenomen de la immigració. I si ho hagués de resumir molt, us diria que el tercer gran tema que defineix aquesta dècada passada, en aquest cas des d'un punt de vista bàsicament, diguem-ne, nacional català, és tot el procés que es va seguir de millora, d'intent de millora de l'autogovern, i concretament tota la culminació, entre cometes, d'aquest procés que va significar la sentència del Tribunal Constitucional d'ara fa just un any. En els mitjans de comunicació, ara fa pocs dies, de fet aquest cap de setmana, han sortit diferents articles que fan referència en allò que va passar ara fa un any. Recordo que el referèndum de l'Estatut es va fer aproximadament un mes de juny, un 18 de juny de l'any 2006, i 4 anys després va venir la sentència del Tribunal Constitucional, i pocs dies després d'aquella sentència, tots ho recordem, la gran manifestació el 10 de juliol en els carrers de Barcelona. Per tant, jo us diria que la dècada anterior, amb moltes altres qüestions que poden ser òbviament rellevants, es podria definir des del punt de vista dels grans trets a Catalunya amb aquesta triple òptica. L'òptica econòmica, hem viscut els millors moments i els pitjors de moltes dècades. L'òptica de la immigració, que ha canviat, ha capgirat la nostra estructura demogràfica, i a més l'ha capgirada per molt temps, per dècades, a partir d'ara, amb tot el que això significa, després hi faré una petita referència. I finalment, en tot aquest, diguem-ne, eix nacional, en tot el que és l'evolució nacional de Catalunya, aquest cop dur, duríssim, que va significar la sentència del Tribunal Constitucional, que en el fons va, diguem-ne, també portar el país segurament doncs, a una estació final de trajecte des del punt de vista d'allò que s'havia seguit durant moltes dècades, que era l'intent per la via estatutària d'anar guanyant quotes d'autogovern. Dic dècades perquè això no ve només de l'època democràtica actual, no ve només després del franquisme, sinó que ja durant la República, com tots sabem, s'havia intentat la via estatutària, que havia sortit com havia sortit, i fins i tot abans de la República, també en temps de la Mancomunitat, etc., es va intentar, d'una manera poc o molt pactada amb l'Estat central, es va intentar anar millorant el nostre autogovern. Si ens fixem en aquests tres grans eixos, en aquests tres grans vectors, veurem que no és qualsevol cosa això. És a dir, deixeu-m'ho dir d'una altra manera, un país com Catalunya, que només en 10 anys ha viscut tot això, i amb la intensitat que això ha significat, no és poca cosa. No hi ha gaires més països que hagin viscut tres temes de tanta intensitat com aquests i alhora junts. Molts països han viscut o han patit les conseqüències de la situació econòmica. Es podria dir que gairebé tots, almenys gairebé tots del nostre entorn, però que al mateix temps hagin viscut els efectes de la situació econòmica, més els efectes d'un corrent d'immigració tan potent, més els efectes d'un avortament, per dir-ho així, de la seva evolució nacional, en aquest cas des del punt de vista de la sobirania i de l'autogovern, que tot això ja ha viscut junt, doncs insisteixo que no és qualsevol cosa. Si ho poseu a la coctelera i ho barregeu, doncs déu-n'hi-do. Què vull dir amb això? Vull introduir en aquest sentit una nota, diguem-ne, de confiança en nosaltres mateixos, perquè és evident que hi ha una part del país
que està desconcertat, que està confós, que veu les coses amb gran incertesa, amb gran preocupació. Tot això és veritat, però pensem, perquè tot s'ha de posar en un context just, pensem que les situacions que ha hagut de viure i patir el nostre país en aquests darrers 10 anys són situacions molt convulses. Són situacions que, diguem-ne, torno a dir, altres països doncs no han viscut amb la mateixa intensitat que ens ha tocat viure a nosaltres. No? Bé, aquesta és una primera cosa que volia comentar per posar les coses, diguem-ne, en el seu just context. Sortim d'una dècada que ha estat una dècada, insisteixo, complicada a nivell de país, fins i tot molt complicada, on aquestes coses que us comentava i algunes altres han estat clarament a la llum del dia. La dècada actual, partint d'aquesta dècada anterior, la dècada actual, la pregunta que ens hem de fer és: serà aquesta una dècada d'estancament o serà una dècada de transformació? Serà una dècada d'anar fent, de qui dia passa any empeny, o serà una dècada de canvis i de canvis molt profons? Aquestes preguntes crec que ens les hem de fer i ens les podem fer. I això, la resposta en aquestes preguntes, segurament no depèn només de nosaltres, del conjunt dels catalans i de les catalanes, però sí que depèn bàsicament de nosaltres. No tot depèn de nosaltres, després també hi faré algun comentari, però bàsicament això depèn de nosaltres. Com responem a aquestes preguntes? No? Serà una dècada, insisteixo, d'estancament o serà una dècada de transformacions importants? En aquest sentit, alguns comentaris que volia fer, enllaçant amb el que és l'actuació, en aquest cas, del nostre govern en aquests primers mesos de legislatura o de singladura. No? Hi ha dues qüestions que per nosaltres han estat no només importants, sinó a més urgentíssimes en el seu tractament. En aquesta línia que us deia de transformacions i canvis o no. El primer gran tema és prou conegut per tots, perquè se n'ha parlat molt d'això i se'n segueix parlant molt, que és el tema de la supervivència financera. I ho dic amb aquestes paraules, que poden sonar una mica, diguem-ne, alarmants, segons com, no? Però ho dic tota la consciència. Supervivència financera de la institució i del país. I supervivència financera vol dir supervivència del mateix concepte de l'autogovern. A més, perquè al final, si el país anés, que no hi anirà, però si el país anés al col·lapse, des del punt de vista de la viabilitat de les seves institucions, això té repercussions de tot ordre i això evidentment portaria no només a un estancament, sinó clarament a una reculada en matèria d'autogovern. Per tant, fixeu-vos ici en aquest concepte, matèria urgentíssima, de la supervivència financera, ens hi juguem molt. Ens hi juguem allò pel qual hem estat lluitant durant dècades i durant segles, que no ens satisfà en el grau que tenim, d'acord, però pel que tenim hem estat lluitant molt. I això doncs, podria arribar a estar en risc segons com fem les coses. En aquesta línia de la supervivència financera, el nostre govern hi ha posat tot l'accent i ha posat, com és ben conegut, totes les energies. Aprofito per sortir el pas d'un concepte que algunes vegades es comenta, també aquests darrers dies, amb alguns articles, amb algunes tertúlies, que és el següent. No? Es diu, amb el que s'està fent per part de l'actual govern de la Generalitat, es posa en risc el nostre estat del benestar. Es diu això. Amb les famoses, es diu, tallades, es posa en risc l'estat del benestar. Jo vull fer entendre, perquè segurament encara que s'hi hagi d'insistir molt en aquest concepte, no? És bo anar-lo extenent i que es vagi entenent també, jo vull fer entendre que el que posa en risc l'estat del benestar i el mateix concepte de l'autogovern no és ajustar uns pressupostos en un moment en què no es poden complir, sinó seguir gastant sense límit i sense fre. Això és el que posa autènticament en perill tot plegat, inclòs l'estat del benestar.
posem això en el terreny que no sigui exactament un país, no? Per exemple, terreny que el president Cabana coneix molt bé, que és el d'una institució financera. Com es posa més en risc una institució financera? Per manca de prudència o per excés de prudència? Doncs escolteu, per manca de prudència. I qui diu una institució financera, diu una empresa. I qui diu una empresa, diu una família. I qui diu una família, diu una entitat. I qui diu tot això, diu un país, que en definitiva és quelcom més gran, però les regles de funcionament no són tan diferents com les que ens puguem trobar, diguem-ne, en el dia a dia. I això, aquest és un concepte que a vegades, diguem-ne, el frivolitzem. El frivolitzem pensant que un país sempre té sortida. Un país no té límit des del punt de vista de la seva capacitat financera, del seu endeutament, dels recursos que pot generar, etc, etc. I avui ens adonem, només mirant a la mateixa Unió Europea, que això no és veritat. Fixeu-vos fins a quin punt estats independents, d'aquells que molts pensen que ens hauríem d'equiparar des d'una òptica catalana, fixeu-vos com estats independents avui han perdut pràcticament tota la seva sobirania, si per sobirania entenem la capacitat de prendre decisions pròpies. I els tenim aquí al costat. No els tenim gaire lluny. No hem de fer cap vol transoceànic per veure les conseqüències del que polítiques que estan mancades de qualsevol tipus de prudència a on ens poden portar. Ho tenim just aquí al costat. Per tant, per què el govern actual des del primer dia va haver de fer una tasca dura, desagradable i segons com desagraïda, però absolutament necessària, que era començar a, diguem-ne, començar a conduir les finances públiques de Catalunya d'una manera que fos simplement doncs, sostenible amb el pas del temps. I atenció, perquè en aquest moment encara no estem en el punt que significa una bona velocitat de creuer. Partim del que partim, no hi ha crítica en les meves consideracions, partim del que partim, és una realitat, però en aquest moment, tot i els esforços que estem fent, és evident que tenim encara avui una llosa a sobre que és un endeutament que ens va creixent. I aquest endeutament que va creixent té conseqüències, perquè els deutes s'han de pagar i costen molts diners cada any, només interessos. Algunes vegades aprofito, tu president que vens d'aquesta formació també i d'aquest món, aprofito per recordar el que ens està passant aquest any perquè tingueu una, diguem-ne, un paràmetre més o menys comparable del que això significa, no? Aquest any l'única partida del pressupost de la Generalitat que s'incrementa són els interessos financers que pagarem en els bancs i a les caixes i en els particulars. S'incrementa un 50% només en un any. Passa de 950 milions d'euros a més de 1.400 milions d'euros només en un any. I perquè tingueu una idea del que significa aquesta magnitud, aquest increment d'interessos, només l'increment dels interessos, només l'increment, aquests 500 milions d'euros de més d'interessos, representen tot el pressupost sencer del Departament d'Empresa i Ocupació que porta la indústria, el turisme, el comerç, el consum, els serveis, l'energia, les telecomunicacions i les polítiques d'ocupació. Això junt, igual a l'increment dels interessos financers. Aleshores, la pregunta que ens hem de fer és, en contra d'algunes crítiques que es fan, això té futur? Això és sostenible amb aquesta dinàmica? Doncs si la resposta és que no, i la nostra és que clarament no ho és, lògicament aquí és un terreny on, òbviament, hem d'actuar i hem d'actuar sense diguem-ne, dubtes. Encara que, torno a dir, sigui una actuació en molts terrenys que és desagradable, és desagraïda, etc. etc. No? Aquest és un primer terreny d'actuació urgent i això ho poso com un concepte al servei, és a dir, un concepte de dècada al servei d'un segle. L'esforç que estem fent avui no és un esforç només per l'any 2011.
I aquest canvi de cultura, des del punt de vista de com s'han d'administrar les finances públiques, no és només un canvi de cultura que ens ha de servir per uns quants mesos, és quelcom que ens ha de servir des d'un punt de vista del conjunt de la societat com a concepte que ha de durar molts anys. És evident que en el cas de Catalunya, després també hi faré una petita referència, tot això s'ha d'emmarcar en un quadre una mica més general, que és Catalunya es podria permetre no haver de fer aquests ajustaments si tingués resolt el tema dels diners que ella mateixa produeix? Aquest és un altre concepte. Després m'hi referiré. Òbviament la resposta és que sí. Hem de fer uns ajustaments durs en aquest moment, però els hem de fer en bona part perquè hi ha un gran tema que no té ben resolt, que és el tema de les nostres relacions financeres amb el conjunt de l'Estat espanyol. Segon gran tema en el qual, doncs, dintre d'aquest títol, no? Una dècada al servei d'un segle, crec que val la pena retenir. I que també forma part de les actuacions urgents de l'actual govern de la Generalitat. La desburocratització. És a dir, prendre una sèrie de decisions que vagin molt en la línia de treure pressió burocràtica en el conjunt de la societat. Que la tenim i molta i creixent. I és curiós que en plena època de les tecnologies de la informació i de la comunicació, que han representat una revolució en molts sentits, cada vegada l'actuació de les administracions en el seu conjunt sigui una actuació que, diguem-ne, provoca més entrebancs i més tràmits i, en definitiva, encara que sigui paradoxalment, més paperassa, més lentitud, etc. etc. No? Tot això és una gran paradoxa, però és la realitat. I el nostre govern s'ha fet el propòsit, també amb aquesta línia, no?, d'actuacions al servei d'una dècada i més enllà d'una dècada, s'ha fet el propòsit de descomprimir la burocràcia en la societat catalana. I això vol dir canviar lleis, vol dir canviar reglaments, vol dir canviar normes i vol dir, en definitiva, aquell concepte que jo intento explicar moltes vegades, que és agilitzar el que és el funcionament de la pròpia administració. Estem plenament compromesos i plenament embarcats en aquesta línia. I ens sembla que això és fonamental, per una raó, perquè encara que això no es tingui molt present, hem d'entendre que la capacitat de competir en el futur i de crear riquesa i benestar dependrà molt a nivell de països del comportament que tinguin en aquests països les administracions públiques. Dit d'una altra manera, les administracions seran un factor de competitivitat. Com més àgils siguin les administracions d'uns països, aquells països podran ser més competitius i podran crear més riquesa i podran generar més benestar. I com menys competitives siguin aquestes administracions, serà exactament al revés. I aquí competim amb tothom. Competim amb el nostre entorn més immediat. Hi ha països molt més àgils en aquest moment que no pas el nostre. I per tant aquest és un terreny claríssim d'actuació on, insisteixo, cal actuar amb molta energia. Més enllà de la urgència, anem una mica amb un horitzó, diguem-ne, una mica més ampli, no? Dos altres grans temes de dècada, aquests ja no són de mesos, no són de pocs anys, dos grans temes de dècada sencera, a on enjuguem el tipus com a país. Un, lluitar i reduir significativament el fracàs escolar. Dos, repartir millor la feina disponible i crear feina més qualificada en el conjunt del país. En aquests dos terrenys ens hi juguem en bona part el ser o no ser des d'un punt de vista econòmic i des d'un punt de vista social. I des d'un punt de vista, finalment, de qualitat de país, etc. etc. No? Aquests són dos grans temes que no m'hi extendré en detall perquè a les 8 en punt jo he d'intentar acabar per seguir l'ordre del dia, no?, tal com està establert i per poder fer el debat i el col·loqui, però vull fer entendre que no en el curt termini, sinó en el mig i en el llarg termini, per tant feina d'una dècada sencera i no només feina del govern, sinó feina del conjunt del país, aquí tothom hi ha d'estar implicat, tenim aquests dos grans temes que són dos pedres a la sabata molt importants que portem arrossegant i que fan molt mal. Ja se sap que les pedres a la sabata, quan les tens, fan molt mal i creen moltes incomoditats. Doncs aquests són dos grans temes amb dos grans pedres a la sabata que en aquest moment no tenim ben resolt.
El nostre govern està intentant, en aquest cas intentant, posar les primeres bases per actuar en aquests dos terrenys. Però som conscients que aquesta no és una feina ni ràpida, ni fàcil, ni només pròpia del govern. Aquesta és una feina que té el seu, diguem-ne, horitzó, té el seu calendari, requereix molta constància, requereix idees molt clares i requereix molta, diguem-ne, col·laboració i molta complicitat del conjunt de la societat. Per exemple, en el terreny educatiu, si portem el debat a que només és un problema de diners, no el resoldrem. Si portem el debat a que hi ha un problema de model, aleshores pot ser que ho resolguem. Evidentment, de diners en faran falta sempre a l'educació, a l'ensenyament, a la salut, en els serveis socials, a tot arreu faran falta sempre diners. Però si portem només el debat del que necessita el nostre sistema educatiu, com algunes vegades es porta, en el terreny dels diners o en el terreny de la contraposició entre la gestió pública i la gestió privada, si portem el debat en aquest terreny, no resoldrem el problema. El resoldrem si anem a veure què és el que ens falla del model. I aquí estan fallant coses. Nosaltres hem hagut de prendre una sèrie de decisions, algunes d'elles que són delicades en aquest terreny. Per exemple, per fer viable el sistema escolar en aquest moment i poder atendre moltes més criatures que ens entren en aquest sistema, hem hagut de prendre la decisió de reduir aquella famosa sisena hora en l'escola pública a una sèrie d'escoles públiques de Catalunya. I això, segons alguns, pot perjudicar el nostre nivell educatiu. Però si ens fixem en Europa i en els millors models educatius d'Europa, veurem que molts països europeus no tenen més hores, no tenen més hores lectives a les escoles, sinó el que tenen són millors models. I no tenen molts més diners que nosaltres per alumne. Tenen més o menys els mateixos diners i més o menys les mateixes hores que nosaltres. I en canvi el seu rendiment escolar, el seu rendiment educatiu, és clarament millor que el nostre. Aquesta és la reflexió que nosaltres hem d'intentar fer. I l'hem de fer de manera valenta i sense clixés i sense tabús per part de ningú, tampoc per part nostra. Però jo reclamo aquesta reflexió sense clixés i sense tabús. Per què? Perquè ens hi juguem, en aquest cas, ens hi juguem més, molt més, que no pas simplement una dècada. Segona cosa que us deia en aquest horitzó, no? Repartir millor la feina i crear feina de més qualitat en el conjunt del país. Repartir millor la feina. Què vull dir amb això? El que vull dir és una cosa que jo aquests darrers mesos l'he estada reflexionant a fons i l'he estada comparant amb altres països del nostre entorn, països que sobre el paper van millor que nosaltres, molt millor, i al final arribes amb una conclusió, i és que home, és veritat que la nostra economia en aquest moment pateix més que algunes altres economies europees, és cert, però no és veritat que nosaltres tinguem 4 o 5 vegades menys de feina que altres països europeus del nostre entorn. Si us agafeu Àustria, us agafeu Dinamarca, us agafeu Holanda, us agafeu Suècia, països que en el fons no són països demogràficament molt potents. Alguns d'ells són una mica més grans que Catalunya, altres són una mica més petits. Però si us agafeu aquests països, veureu que els seus nivells d'atur són molt més baixos que no pas el nostre. Del nostre 18-19%, ells estan en el 4 i el 5 i el 6%. I la pregunta que ens hem de fer és, aquests països realment tenen 4 i 5 vegades més de feina que nosaltres? No és veritat. No tenen 4 vegades més de feina que nosaltres. El que passa és que la feina que tenen la reparteixen millor. Són més savis, diguem-ho així, són més eficients des del punt de vista de repartir la feina disponible. I aquí tenim un altre gran coll d'ampolla que també hem d'intentar resoldre en aquests propers temps. Aquí és on Catalunya va una mica més coixa, que des d'un punt de vista competencial anem molt justets en aquest terreny, no? En tot el que és el terreny, diguem-ne, de lleis laborals, mercat de treball, reforma laboral, negociació col·lectiva, tot allò que toca això, el repartiment del temps de treball, la flexibilitat a dintre de les empreses, la flexibilitat en el camp de la petita i mitjana empresa, tot això són terrenys que nosaltres doncs, podem tenir idees i les podem tenir clares, però són terrenys que una mica s'escapen en el nostre nivell competencial. Però és un terreny on clarament
insisteixo, nosaltres hem d'encetar una època, diguem-ne, una dècada de transformació i de canvis importants. Perquè amb els clixés que tenim avui, amb aquests clixés no funcionarem. Aquest matí, l'única cosa que repetiré de la conferència d'aquest matí, els explicava un exemple que és molt colpidor, que és molt punyent, no? Que és l'exemple que fa pocs dies el conseller de Salut ens va comentar en el govern, i que és l'exemple d'una noia que va fer la carrera de metge, de medicina, és metgessa, va estar doncs molts anys estudiant medicina, com gairebé tothom que estudia medicina, entre la carrera, el MIR, per tant l'especialització, no cal dir que és una persona doncs que té un currículum brillant, perquè per entrar a medicina avui dia has de tenir una nota doncs de primer nivell, etc, etc. Aquesta persona va acabar el MIR i està a l'atur. Està a l'atur, no té feina. Allò que dèiem fa un temps, no? Falten metges, doncs ara resulta que surten més metges dels que el sistema és capaç en aquest moment d'absorbir, i parlo a més de metges amb una especialitat feta en els hospitals i per tant amb el MIR aprovat, no? I aquesta persona li deia amb una altra, li deia, escolta'm, jo que estic ara a casa i que cobro l'atur, com pot ser que l'Estat em pagui per no treballar quan jo estaria disposada a treballar pel mateix, per la mateixa retribució? O dit d'una altra manera, com pot ser que l'Estat em pagui per no treballar i no em pagui per treballar? Com pot ser això? Bé, evidentment no és el mateix cas que molta altra gent que està a l'atur. Hi ha moltes diferències, no? Però això està passant. I està passant amb gent qualificada. Amb gent fins i tot molt qualificada. I al final la pregunta que es fa a aquesta persona, que es pot estendre a molts altres professionals, és com pot ser que se'ns pagui per no treballar quan i no se'ns pagui per treballar. Fixeu-vos fins a quin punt la dicotomia, la paradoxa, en aquest cas és la contradicció, fins i tot és flagrant. A part de tot això que us he intentat sintetitzar, com que veig que queden 10 o 12 minuts, m'agradaria, abans de passar en el debat i en el col·loqui, endinsar-me en 4 o 5 grans temes, que també formen part, diguem-ne, de l'horitzó de la dècada sencera. No? Fins ara, amb el que us he parlat, ja veieu que no són temes que són temes del mes de juny de l'any 2011, no és un tema de setmanes tot això. No? Són aquells temes que jo entenc, aquest és el meu criteri, que poc o molt condicionaran en bona part algunes dècades, les dècades posteriors del nostre país. No? Però a més d'aquestes que us he comentat, crec que n'hi ha alguna més que val la pena també, com a mínim, deixar dit i deixar sobre la taula. No? Un altre gran tema, com aconseguim aprofitar aquesta dècada per internacionalitzar definitivament l'economia catalana? Com convertim Catalunya en aquesta dècada definitivament en un país exportador? Ja ho som en part. Quan fem comparacions de tot tipus, en el conjunt de l'Estat espanyol, per exemple, a vegades s'oblida que Catalunya representa un 30%, gairebé una tercera part, de tot el que és el comerç exterior espanyol. Per tant, tenim un pes important des del punt de vista de la nostra projecció exterior. No? Si a més de l'exportació hi poséssim el turisme aquí al costat, tenint en compte que Espanya és un gran líder turístic mundial i que Catalunya és la primera potència turística del conjunt de l'Estat espanyol, ja veuríem que la pròpia Catalunya, també en aquest sentit, és un país que està molt clarament orientat doncs, de portes en fora. No? A vegades quan poses l'exemple en alguna presentació de Catalunya i els hi dius en alguns estrangers, no? Quan parles del país i els hi dius nosaltres som 7 milions i mig de persones i rebem 17 o 18 milions de turistes estrangers cada any, posen les mans al cap, no? Perquè consideren que això és una xifra realment astronòmica. No? Per tant, sumant les dues coses, exportació de productes, industrial, de serveis, en aquest cas turisme, etc. Sumant tot això, nosaltres som una economia raonablement orientada cap a l'exterior. Però el gran tema i el gran repte és si, a més d'estar orientats cap a l'exterior, som capaços de convertir-nos en un país netament exportador. Aquest és el gran tema. No? I bé, això doncs, jo crec que la resposta evidentment ha de ser afirmativa, no? Però crec que ens hi juguem molt en aquest terreny, perquè una economia de base industrial com la nostra és una economia que en els propers temps, si realment vol tenir qualitat interna, ha de poder ser competitiva a nivell internacional.
I què vol dir ser competitiu a nivell internacional? Doncs escolteu, al final, quan es parla tant de model productiu, aquests darrers temps se'n parla molt, hem de canviar el model productiu, hem de canviar el model productiu, el que teníem abans ja no val. Tot això, permeteu-me que jo ho discuteixo una mica, perquè no és cert això, no és tan cert com es diu. No? No és que haguem de canviar tot el nostre model productiu, no és que les nostres activitats més, diguem-ne, tradicionals no serveixin per competir en el futur, no és veritat tot això. El que hem de fer és transformar la nostra economia en una economia clarament exportadora. Agafeu-vos registres d'economia tradicional. Per exemple, un sector que tothom ha donat per mort, que és el tèxtil. Si ara preguntéssim en el carrer a Catalunya, hi ha tradició tèxtil en aquest moment? La gent us diria, no, s'ha acabat, això del tèxtil s'ha anat a Norris. No? I en canvi, estem en un moment en què tenim algunes empreses catalanes amb seu a Catalunya, de gran projecció internacional, de l'àmbit de la confecció, del disseny, de la moda, de la comercialització, presents a tot el món i amb uns cicles d'expansió importantíssims. Quina és la diferència? Era el model productiu, en el sentit de que aquest era un sector que ja no valia, o era dintre d'un sector que ja existia, fer les coses d'una manera diferent i tenir un projecte de creixement per situar-se a tot arreu del món? Doncs era el segon, no era el primer. I com això que us dic, si ara tingués més temps, us explicaria altres exemples que són clarament iguals amb altres sectors productius i que demostren fins a quin punt el problema no és tant la filosofia del model productiu, sinó fins a quin punt som capaços de convertir-nos en una gran economia exportadora. Si acabem sent una gran economia exportadora, voldrà dir que tot el que és l'àmbit, diguem-ne, de la nostra innovació interior, de tot el que és el nostre progrés científic, de tot el que és els nostres costos comparatius, de tot el que són les nostres infraestructures, tot això haurà millorat, perquè si tot això no ho millorem, difícilment convertirem Catalunya en una gran economia exportadora. Segon gran tema dintre d'aquesta part final, no? Com aprofitem els nostres recursos naturals? I ara em direu, home, però si Catalunya no en té de recursos naturals. Sempre hem dit que Catalunya és un país que no té recursos naturals. Sempre hem dit que no tenim ni molta aigua, ni tenim doncs petroli, ni tenim gas, ni tenim mines doncs importants pràcticament amb res, etc, etc, no? No en tenim de recursos naturals. I és fals, en tenim un de molt important, que no s'ha considerat mai un recurs natural, però que ho és, que és la nostra qualitat de vida. Això és un gran recurs natural, que no surt a la llista de la comparació quan es miren països uns i els altres, no? Però és un immens recurs natural per fixar activitat econòmica i per atraure tot tipus, diguem-ne, de talent o de persones que venen de fora i que veuen aquest país de qualitat, aquest país on hi ha qualitat de vida, on hi ha recursos naturals que són climatològics, que són d'entorn, que són de paisatge, que són de comunicacions, tot això ho veuen com un gran què. Avui dia, en els factors de localització, aquest recurs natural que és la qualitat de vida, la posició geogràfica, el clima, l'ambient, l'entorn, tot això són factors diferencials de primera importància. No? Aleshores, la pregunta és: com nosaltres podem treure profit d'aquest recurs natural que tenim i que moltes vegades no el considerem un bon recurs natural? Com en podem treure profit d'això? Com en podem treure profit d'això i de la capacitat de Catalunya de crear talent? Com en podem treure profit? Com podem ajuntar totes les coses que en aquest moment signifiquen talent a casa nostra, ajuntar-les i projectar-les d'una manera que ens permeti situar-nos al món, diguem-ne, d'una manera molt més eficaç que no pas a hores d'ara. No? Un altre gran tema que simplement vull deixar dit, també de la dècada: trencar les nostres barreres d'aïllament. Nosaltres en aquest moment, encara que no ho sembli, perquè formem part de la Unió Europea, perquè estem a l'espai Schengen, perquè estem a l'euro, ens pensem que no tenim aquestes barreres d'aïllament, però les tenim. En alguns terrenys les tenim i aquestes barreres les hem de trencar en aquesta dècada. Us en citaré algunes simplement efectes, diguem-ne, de llista per anar-la tenint. No? Tenim barreres importantíssimes en l'àmbit de l'energia, que serà un dels grans temes del segle XXI. I un gran tema de la dècada que estem a Catalunya és
deixar de ser una illa des d'un punt de vista energètic. I això què vol dir? Això vol dir que en aquesta dècada hem de tenir resolt, i ho tindrem resolt, n'estic convençut, hem de tenir resolt la nostra connexió amb el que és Europa en el seu conjunt. La nostra connexió des d'un punt de vista de xarxes de transferència energètica, siguin les d'energia elèctrica o siguin, per exemple, les del gas. Això també és fonamental per nosaltres, trencar aquest aïllament, trencar aquestes barreres d'aïllament. I qui diu l'energia podria també doncs, parlar, tema poc conegut, aquest està al cap de tothom, que és, per exemple, doncs, les nostres interconnexions a nivell ferroviari. No? El gran tema, la gran infraestructura, la més important de tots que hem de resoldre en aquesta dècada són els famosos corredors del Mediterrani. Aquesta és la més important que hem de resoldre. Aquí la societat civil, a través de Fermet, etc., estan fent una gran feina de sensibilització, de mentalització, de pressing, de lobby fins i tot, per intentar que finalment aquesta infraestructura acabi doncs, sent prioritària per sobre de qualsevol altra. I això és fonamental. No? Us explicaré una petita anècdota de fa poques setmanes. Em va venir a veure el president d'una empresa amb seu a Hong Kong, molt important, una de les primeres empreses del món des del punt de vista de la gestió de les terminals de contenidors del món. Terminals de contenidors portuàries. No? I em va dir dues coses, les dues molt importants, una a favor i una en contra. Em va dir, mirin, nosaltres que tenim inversions en terminals de contenidors pràcticament a tot el món i a Europa les tenim sobretot a Anglaterra, sobretot al Regne Unit, deixi'm dir-li dues coses, em va dir. La primera, vostès treballen més i treballen millor que els anglesos. Ei, no t'ho diuen cada dia, això. Vostès treballen més, això no ho va dir un català, eh? No ho va dir un català, ho va dir un que no té res a veure amb el nostre país, un que inverteix a tot el món. Vostès treballen millor i treballen més que els anglesos. Parlava dels ports, concretament dels ports. No? Ara em va dir una altra cosa, em va dir, però vostès tenen un problema importantíssim, que és que per fer inversions de primera magnitud en els seus ports, ports del Mediterrani en aquest cas, no? En el nostre cas bàsicament Barcelona i Tarragona, per fer inversions en aquí, per invertir molts diners, nosaltres necessitem unes bones connexions ferroviàries amb Europa. Si això no ho teniu, perdeu capacitat de ser atractius, perdeu capacitat de competir, claríssimament. No? Bé, doncs coneixem les dues cares de la moneda. No treballem tan malament com moltes vegades es diu, però en canvi tenim uns dèficits, en aquest cas unes barreres d'aïllament, concretament el cas ferroviari és un exemple evident, no? Que poc o molt en aquest moment doncs necessitem trencar d'una vegada per totes. I els dos temes finals en aquests últims 3 o 4 minuts. Fixeu-vos que he procurat en tot moment doncs, situar temes que entenc que són aquests temes que han recorregut per intentar anar-los orientant i resolent en el transcurs d'una dècada que, segons com es resolguin, poden estar al servei d'un segle sencer. Aquesta no és una feina qualsevol. No? Dos temes finals. Avui tenim aquí el conseller Ferran Mascarell, avui dia doncs, conseller de Cultura del nostre govern. Jo volia fer una referència en aquest àmbit en el sentit següent. Crec que un altre tema de la dècada és com aconseguim situar la cultura catalana al món. I quan dic la cultura catalana ho dic en un sentit ampli. Això m'hi he referit moltes vegades i crec que en un lloc com l'Ateneu ho he de repetir una vegada més. No? Potser en el terreny polític tenim més problemes i més obstacles, és evident, per arribar amb un estatus propi més, diguem-ne, de plena sobirania. No? Però en el terreny cultural, nosaltres ens podem presentar en el món amb una cultura sobirana, amb una cultura pròpia. I aquí no tenim limitacions. Aquí l'Estat no ens ho pot impedir. No és un problema, en aquest cas concret, de si ha estat propi o no. Després hi faré una referència també. En aquest cas, en aquest terreny, nosaltres ens podem situar al món com una cultura que som pròpia i fins i tot independent. La pregunta és si serem capaços de fer-ho, si aconseguirem relligar bé tot el que és la cultura en sentit més ampli. I tot això sumat des de l'esport fins a la creació artística, fins a les indústries culturals, fins als continguts, fins a les arts plàstiques,
si, fins a la gastronomia, si tot això, que és la cultura en sentit ampli, som capaços de relligar-ho d'alguna manera i de presentar-ho al món amb una certa, diguem-ne, unitat, no només d'acció, sinó també unitat de criteri. No? Jo penso que sí, aquest és un terreny que el tenim clarament obert, no? I que el conseller Mascarell hi està treballant a fons i que crec que és un dels grans temes també d'aquesta dècada. No? En aquell terreny que ens és propi, en allà on ja tenim aquest pòsit cultural acumulat durant segles, poder situar això de tal manera que Catalunya sigui present al món i distintivament per la seva cultura en aquest sentit més ampli. I finalment, com duem a terme la transició nacional catalana? Com duem a terme la transició nacional des d'un punt de vista polític? Aquest és l'altre gran tema d'aquesta dècada. Quan he començat, quan he encetat aquesta intervenció, us he explicat amb molt breus, amb una síntesi molt breu, com jo podia resumir la dècada anterior. I un dels grans temes de la dècada anterior era el cop duríssim que va representar la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut de Catalunya. Jo sóc dels que penso, ho he dit moltes vegades i he procurat actuar en aquest mateix sentit, en plena coherència, sóc dels que penso que allò va ser una, allò va marcar un abans i un després, allò va significar un final de trajecte, des del punt de vista d'aquelles antigues aspiracions catalanistes que feia més d'un segle que duraven, d'intentar, diguem-ne, d'acord, per capacitat, diguem-ne, de diàleg amb el conjunt de l'Estat, d'anar guanyant quotes de, anar guanyant quotes de, d'autogovern. No? Crec que aquell procés que s'havia iniciat feia moltes dècades enrere es va acabar un dia, em sembla que era el 28 de juny, 28 de juny de l'any 2010. Allò va ser el punt final. No? I tot just fa avui un any, avui, demà, avui és dia 27, és veritat, doncs tot just demà farà un any. No? Això es va acabar aleshores. I crec que a més no té, no té recorregut per reemprendre aquell camí. Això ens situa, amigues i amics, en una cruïlla històrica de primeríssim nivell. Perquè vol dir que som la primera generació, ara no dic generació estricta des d'un punt de vista, diguem-ne, d'edat només, no? Però som, diguem-ne, som la societat que ens hem d'enfrontar a definir el que ha de ser el nostre marc de futur des d'un punt de vista nacional, sabent que partim d'on partim i que venim d'on venim. I que aquest venir d'on venim no és d'ara, és de fa, insisteixo, moltes dècades. I per tant, quan parlem del concepte de transició nacional, és perquè crec que hem de ser conscients que, com que el nostre punt de partida ve de molt lluny, segons quina mena de viratge fem en el curt termini, podríem anar contra les roques. I per tant hem de fer una transició que ens porti segurament a que dintre de la pròpia societat catalana, des d'un punt de vista d'estructures mentals, des d'un punt de vista d'actituds generals del país, entrem ja en un estadi clarament diferent del que ha de ser la nostra, diguem-ne, del que ha de ser el nostre objectiu nacional. Jo en aquest terreny, per acabar, situo dos grans temes. No? Primer, si la via estatutària va morir, diguem-ho així, o va quedar definitivament aparcada ara fa un any enrere, com a conseqüència d'aquella sentència del Tribunal Constitucional, si allò va ser així, l'opció de futur del conjunt de Catalunya no pot ser altra que el nostre dret a decidir com a poble, com a nació. Crec que no pot ser altra que aquesta. Ara bé, en aquesta línia, en aquest nou trajecte per entendre'ns d'aquest dret a decidir propi, que hem de saber defensar i que hem de saber defensar també a dintre de la pròpia societat catalana, dintre d'aquest trajecte és evident que en la transició, com a tota transició, s'han de fixar unes etapes i s'han de fixar uns objectius. I en aquest terreny, el més immediat que el nostre govern situarà i que seran els propers mesos, serà aquest objectiu que algunes vegades hem definit com a pacte fiscal en la línia del concert econòmic. Això va en la línia del dret a decidir, va en la línia del trajecte nou, va en la línia d'arxivar, diguem-ho així, estratègies anteriors, però al mateix temps té, diguem-ne, un avantatge per la societat catalana, que és que en aquesta transició ens permet experimentar aquesta nova via des d'un punt de vista i en un tema que suscita un gran consens dintre de la pròpia societat catalana.
La primera condició perquè les coses ens surtin bé des d'aquest punt de vista del nostre camí nacional és que siguem capaços tots plegats de plegar grans majories socials a casa nostra. I per aplegar grans majories hem de començar a triar aquells temes on hi ha un consens de base a dintre de la societat catalana i en aquest tema concretament crec que hi és. Però tampoc es pot perdre de vista que quan parlem de pacte fiscal, de concert econòmic, no hem d'entendre que aquesta és també una estació final de trajecte, sinó que és un primer pas, una primera etapa, per endinsar-nos a dintre d'aquesta transició en aquest concepte del dret a decidir que Catalunya té com a poble i té com a nació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president. A veure, jo, vista la quantitat de preguntes que he rebut, ara sóc jo que tinc el problema. No, és que me l'he tocat, la culpa és meva sempre. Mare de Déu. A veure, jo li volia fer una pregunta al marge de les que la llegiré després i que contestarà fins a on pugui. Està relacionat, clar, jo hi anava pensant durant tota la ponència i de fet una mica l'ha contestada doncs, al final, però és clar, jo em situo dintre del terreny de l'Ateneu Barcelonès. L'Ateneu Barcelonès és una associació cultural, som 4.000 socis, pensem de manera diferent, tenim algun denominador comú. L'Ateneu Barcelonès per mi i per molts, jo diria que per la majoria dels socis, és cultura i catalanitat. Aleshores, a l'hora de votar, votem diferents partits i cap tothom a l'Ateneu, amb excepció dels xenòfobs i dels terroristes i dels tots aquests personatges antidemocràtics que encara existeixen, tots els altres hi caben. Ara, esclar, aleshores, a l'observar el panorama polític, com és possible que no aconseguim més unitat, que no trobem més consens amb temes que en definitiva són bastant tècnics, com el pacte fiscal que comentava, o els propostos. Com és que hi hagi una... Putut això. Bueno, la pregunta... S'ha entès la pregunta, sí. Bé, jo crec que és una pregunta que està una mica en la ment de tots, no? Com és que això, és a dir, si tanta densitat tenen els nostres reptes com a país en aquest moment, i jo he intentat, encara que sigui sintèticament, doncs, fer un dibuix de tot això, no? Si tanta densitat tenen i tanta profunditat tenen, com és que no som capaços en aquests terrenys de fixar uns mínims comuns denominadors. Bé, jo crec que aquí hem de separar una mica, deixeu-m'ho dir així, el gra de la palla, no? És a dir, unanimitats senceres són molt difícils d'aconseguir. I si ens obsessionem amb la unanimitat total, la conseqüència és la paràlisi. I això a vegades costa una mica de dir-ho perquè és més bonic unitat total, la unanimitat, però no sempre és eficaç. I crec que ho hem de poder dir així, no? És a dir, en un país com el nostre, poder establir un mínim comú denominador en l'àmbit, per exemple, del progrés nacional o fins i tot del pacte fiscal entre formacions polítiques tan diferents com el Partit Popular, Iniciativa, Ciutadans en aquest moment, el PSC amb els seus lligams amb el Partit Socialista a nivell estatal i Convergència i Unió o Esquerra Republicana, tot això doncs, fora molt bonic que pogués ser. Però el que hem de preguntar és si el preu d'aquesta unitat no fora, diguem-ne, la paral. És a dir, els mínims serien tan mínims
que no sé si valdria la pena posar-lo sobre la taula. Aleshores, l'altra pregunta és, un país pot avançar per majories amples i per majories sòlides, sí o no? Doncs jo crec que sí. Jo crec que ha d'avançar amb majories sòlides i majories àmplies, encara que no siguin aquestes unitats totals o aquestes unanimitats, etc, etc. No? I n'hem tingut diverses proves en aquests darrers temps. N'hem tingut diverses proves, no? Per exemple, no és el mateix intentar un denominador comú amb el PSC que amb Ciutadans. Amb el PSC és molt més important que hi hagi aquest denominador comú, perquè representa una realitat molt més, diguem-ne, significativa de la societat catalana. Ara, és possible amb el PSC establir aquest comú denominador que vagi en la línia d'una certa ambició nacional, per exemple, en la línia del pacte fiscal també, si el PSC algun dia no pren la decisió de poder tenir una veu pròpia i una actuació pròpia a Madrid? Deixem-ho dir d'una altra manera. I consti que no hi ha crítica en les meves paraules, simplement hi ha una reflexió en funció de la pregunta que es feia. No? Deixem-ho dir d'una altra manera. És possible que hi hagi unitat catalana a Catalunya i que aquesta unitat catalana no es traslladi després a Madrid, que és on s'ha de fer la negociació? Perquè aleshores és una unitat falsa, és una unitat declarativa, és una unitat per quedar bé. En aquí ens posem d'acord, en aquí apareixem junts, en aquí tots som del país i pel país, però quan anem allà, doncs aleshores ja no és exactament així. I algú dirà, home, però és que aquest ara ho diu i aquest va ser dels primers que tot això doncs s'ho va carregar, no? Algú podria dir això, no? Algú podria dir això. Però jo també vull fer entendre que és molt complicat que hi hagi unitat catalana eficaç a Catalunya si aquesta mateixa unitat no és capaç de traslladar-se a Madrid. I perquè es traslladi a Madrid, més enllà dels episodis que s'hagin viscut en aquests darrers anys, hi ha una condició que és sine qua non. I que, per cert, alguna gent, per exemple, del PSC reclama, i no gent menor, des d'un punt de vista, diguem-ne, de rellevància personal i política. No? I la condició bàsica és que els partits catalans han de tenir veu pròpia i marge de maniobra propi a Madrid. A Madrid i a tot arreu, però en aquest cas, bàsicament a Madrid. Aquesta condició no es compleix, avui per avui. Siguem-ne conscients. Aleshores, quan demanem unitat, siguem conscients de què estem demanant. Perquè si la unitat la tenim a Catalunya, és declarativa, és de fotografia, és per quedar bé, però després aquesta unitat no és capaç de traslladar-se a Madrid perquè hi ha partits a Catalunya que no han fet encara el pas aquest, si això és així, aleshores serà una unitat contemplativa, serà una unitat per quedar bé, però no serà una unitat eficaç. A veure, hi ha moltes preguntes, jo per respecte als socis i a les persones que les han fet les llegiré totes, però ja entenc que el president no les podrà contestar totes. N'hi ha algunes de genèriques i algunes de molt concretes. Guillem Sánchez Juliacs, quina és la vostra opinió sobre una nova llei electoral? Segueixo. Antoni Martí Adelantado, a Convergència i Unió mantindria una actitud coherent i ferma enfront del PP per la defensa del català? Aquí hi ha una pregunta que és, bueno, una persona que es diu Robot Jordi, no sé ben bé. Per què creu que la independència ara no toca, diu el Robot Jordi? Roser Solà i Ferrer, què farem quan la gent que tenim ben preparada hagi emigrat buscant feina? Què farem quan els nostres nens no sàpiguen res? Què farem amb una sanitat feble? Com serà Catalunya quan tot això sigui realitat? Matilde Madurell, l'abstenció als pressupostos ha salvat el PSOE d'eleccions anticipades i a Catalunya no tenim ni s'esperen els 2.200 milions d'euros. Té alguna estratègia efectiva per recuperar-los? Javier De Oca, per què aplicar les retallades al sector sanitari i no al sector financer? Núria Bonet, és vostè conscient de quantes famílies està deixant sense treball? No pensa que potser s'està equivocant? Miguel Montaner, hom de Déu. Senyor Mas, la línia roja a punto de inflamarse está también en el proceder de todos los partidos políticos?
des d'Estrella Roja hasta el Rei, por el gasto público sin límites, sueldos abusivos, comisiones, comidas, tarjetas, pensiones intolerables, etc. etc. Joan Pons, per què no viatgen un cotxe fet a Catalunya? Antonio Ribelles, per què creu que el senyor Rodríguez Zapatero ara complirà? Miquel Real Esmalla, bascos i navarresos són insolidaris amb la resta d'Espanya. Com és que tot i així són ben vistos per tothom? Rafael González, com definiria els polítics catalans, catalans de cor o catalans de butxaca? Fanny del Forn, quina credibilitat concedirà a les entitats financeres que no tenen cap estatut jurídic legal integrat a l'edifici estatal? Ai, Déu meu, és que no ho entenc. Legislatiu, executiu i jurídic. Power, no sé què diu aquí. Democràtic. Anton Ricard Clivillers, quines són les motivacions reals d'eliminar l'impost de successions? Pere Llopart, Catalunya s'ha tret de sobre la llosa del tripartit, però Espanya encara no s'ha tret de sobre el PSOE i el Zapatero. Per què Convergència i Unió els dona suport, sabent que el PSOE i el Zapatero diuen duen Espanya a la fallida? No convindrien eleccions generals, ja que l'Estat, ja a l'Estat espanyol, abans que sigui massa tard, com les reformes d'en Zapatero no són autèntiques reformes? I finalment la darrera, Pere Romero, governar és també liderar. Per quan mesures no de gestor sinó de lideratge, sortir de la crisi demana valor. Jo ho sento, però els socis de l'Ateneu demostren estar molt interessats en tot el que té a dir, ha dit o pot dir. I per on comencem? Ah, no, jo no. Això és molt fàcil de dir-les totes i aquí espavila, no? Bueno, escolteu, jo intentaré, que ens queden 10 minuts i no n'hi ha més. El president de la Generalitat mana a l'Ateneu Barcelonès. Mana l'horari perquè són els, a 9:15. Jo intentaré, no sé si respondre-les totes o no, però com a mínim agrupar-les d'alguna manera que tingui un cert sentit, no? N'hi ha una de molt específica que és llei electoral. Fins ara els intents han estat fallits, però jo només vull que se sàpiga una cosa, la meva instrucció dintre del govern és molt clara. Nosaltres abans de final de l'any 2012 hem de tenir llei electoral pròpia a Catalunya. Serà possible? No ho sé, ja ho veurem, però hi posarem tot l'empeny. I esperem en aquest terreny tenir aquest mínim comú denominador, que aquí a més no cal anar a Madrid. Això ens ho fem nosaltres aquí, i per tant aquí no cal d'unitat a Catalunya i després unitat fora, perquè aquest és un terreny, diguem-ne, estrictament català. I enteneu que és un tema d'una complicació gran, perquè en el fons aquí es poden, diguem-ne, contraposar projectes de país sencer, segons com es faci això, no? Depèn de quina concepció tinguis de Catalunya. Si Catalunya és tot el país i a tot el país li hem de donar un pes significatiu i a determinats territoris un pes més significatiu que el que tenen per població, aquesta és una pregunta, o si no ho hem de fer. I en aquesta resposta d'aquesta pregunta hi ha conceptes diferents de país. Posar d'acord això, que són conceptes diferents, no és senzill, però de tota manera hem d'intentar trobar aquest mínim comú denominador. Per tant, jo espero que en algun moment d'aquesta legislatura, quan pugui tornar a l'Ateneu, si se'm torna a convidar, doncs puguem dir que aquesta legislatura, entre altres coses, ha servit per tenir una llei electoral pròpia a Catalunya. Sapigueu que jo mateix, com a president del país, en aquest moment doncs, hi estic
personalment implicat i compromès, perquè entenc que és un terreny en el qual doncs, clarament hem de donar un bon resultat i un bon senyal davant del conjunt del país. No? No ho puc assegurar, no ho puc assegurar, perquè no depèn només de nosaltres, i en allò que depèn de nosaltres esperem no fallar. En allò que depèn de nosaltres esperem no fallar, però en qualsevol cas nosaltres l'intent a fons el farem. No? Tot el tema relacionat amb el pressupost, el tema de la sanitat, el tema de la gent sense feina, el tema de la línia vermella, com anava exactament? Anava pel tema de... Sí? Això no m'ho he pogut apuntar, és que has fet una pregunta sobre línies vermelles, però després no he tingut temps de apuntar-ho. No l'he acabat d'entendre jo tampoc. Si això val també per... que no sé si lligava amb el tema del pressupost. Ah, sí, em sembla que sí, que era tot allò de targetes i... Sí, no sé, sí, sí. Espera. Sí, sí. A veure, tots aquests temes que a poc o molt van relacionats, no? Import de successions, una mica lligat amb tot això també, etc. No? Jo segurament he tingut poca fortuna quan ho he intentat explicar al començament de la meva intervenció, no? Però és a dir, que el govern que ha arribat fa 5 o 6 mesos a la Generalitat hagi de prendre mesures fins i tot dràstiques en el tema de la despesa pública, això és que no és matèria negociable, no? No sé com explicar-ho millor. No és matèria negociable per una raó, perquè a nosaltres ens seria més còmode, i a mi personalment molt més còmode, que en lloc d'haver de fer això, poguéssim fer allò que li agrada fer a qualsevol partit polític i a qualsevol president de qualsevol govern o de qualsevol país. I què és el que els agrada fer als partits polítics i als presidents i als governs? Doncs escolteu, els agrada inaugurar coses. Sí, home, esclar, els agrada. Els agrada poder fer coses noves. Els agrada poder cridar la gent en el despatx i que surtin contents dient, escolta, mira, allò que necessitàveu, doncs poc o molt, ho heu tingut. Els agrada poder fer infraestructures noves. Els agrada poder fer programes nous, etc, etc. I jo, perdona, no sóc una excepció. A mi també m'agrada tot això. I aleshores dius, home, per què fem exactament el contrari en aquest moment? Escolteu, per una raó molt senzilla, per un problema de responsabilitat. Punt i final. Ara, evidentment, ens podem comportar com uns irresponsables. La pregunta que aleshores jo faig, a qui fa aquestes preguntes, és si ens comportem com uns irresponsables, on hi ha el nostre límit? A on està el nostre precipici? Algú me'l pot descriure? Perquè, esclar, és molt fàcil dir, això no ho toqueu, allò altre tampoc. Per exemple, s'ha dit, no toqueu la sanitat. Sabeu què va passar amb la sanitat catalana l'any passat? L'any passat la sanitat catalana va gastar 50 milions d'euros més del que tenia pressupostat i aprovat pel Parlament de Catalunya. 850 milions d'euros més. On està el límit de tot això? La resposta és, no hi ha límit? Doncs molt bé, Grècia. Ja està. Si ho tenim aquí al costat, si no cal anar gaire lluny, ja us ho he dit abans, no cal agafar l'avió i fer un vol transoceànic. Ho tenim aquí al costat. I en algun altre lloc, doncs encara més a prop, també. Més o menys, no amb la mateixa intensitat, però més o menys. No? Per tant, la pregunta que ens hem de fer és possible mantenir el ritme d'increment del deute que estàvem tenint aquests darrers anys, sí o no? I si la resposta és no, aleshores s'ha d'actuar. Aleshores s'ha d'actuar. El que no val és mirar cap a un altre costat. Lo còmode és mirar cap a un altre costat. El fàcil és mirar cap a un altre costat. El més fàcil és dir que sí a tothom. Però... ara ho diré en paraules molt col·loquials, si m'ho permeteu, i que s'entengui bé l'expressió. No? Només fa plorar
aquell que estima. Potser ho considereu una mica banal, això, eh? Però apliqueu-vos-ho a les famílies. A vegades saps que apretant d'una manera determinada fas plorar una mica, però el que fa això no ho fa perquè sí. Ho fa perquè moltes vegades estima. I com que estima, sap que allò no se'n pot anar per la borda o no se'n pot anar pel precipici. El més fàcil és alegrement contemplar l'espectacle de com cauen les coses pel precipici. Però ens hi estem jugant el país, i ens hi estem jugant la institució de la Generalitat, i ens hi estem jugant l'autogovern, que no és poca cosa. Ara, si la pregunta fos, que aleshores jo ho entendria molt millor, no? Perquè veieu, la resposta és clarament afirmativa, no? Si la pregunta fos, Catalunya es podria permetre, amb les seves condicions de generació de riquesa pròpia, es podria permetre no haver de fer tot això i poder mantenir el seu íntegre, el seu estatus i el seu estat del benestar actual? Si la pregunta fos aquesta, la resposta seria que sí. Però per això s'ha de resoldre un tema que no tenim resolt, i aquesta és una dada del problema. I el problema que no tenim resolt és que aquest país genera uns determinats recursos, i quan es fa balanç a final d'any, d'aquests recursos n'hi ha 15.000 milions d'euros que s'han quedat a fora. Si aquests 15.000 milions d'euros, en lloc de quedar-se fora, tinguéssim nosaltres, doncs escolteu, doncs no hauríem de fer algunes de les coses que estem fent. Ei, algunes altres sí. Algunes altres sí. Perquè també deixeu-m'ho dir d'una altra manera. A vegades això, aquestes imatges són una mica, diguem-ne, una mica frapants, no? Però amb la mateixa demografia que teníem fa 3 anys enrere, amb la mateixa demografia que teníem fa 3 anys enrere, a l'any 2008, nosaltres no podem administrar la sanitat catalana amb els mateixos diners que teníem a l'any 2008 per la sanitat? És el que estem fent. I tot això que es presenta com un drama insuperable per part de determinada gent vol dir a l'hora de la veritat que a la sanitat catalana hi destinarem l'any 2011 el mateix que hi vàrem destinar a l'any 2008. I tot allò que he explicat dels corrents de la immigració a l'any 2008 s'havien acabat, perquè a la punta la vam tenir el 2008. Bé, clar, llavors em direu, home, però no ho toquis això. Escolteu, si tant de bo no ho haguéssim de tocar. Ara, se sap què representa només el pressupost de sanitat sobre el pressupost de la Generalitat? Una tercera part. Com es pot estalviar a Catalunya 2.700 milions d'euros sense tocar allò que representa una tercera part del pressupost de la Generalitat? Deixem-ho dir d'una altra manera. Els pressupostos d'alguns departaments de la Generalitat s'han reduït, d'alguns departaments s'han reduït entre un 25 i un 35%. El pressupost del Departament de Territori i Sostenibilitat, que ha de fer totes les inversions en infraestructures, en habitatge, en els temes d'aigua, en els temes de medi ambient, s'ha reduït un 30%. Un 30%. El pressupost de presidència, si descomptem la transferència a la Corporació de Mitjans Audiovisuals, TV3, Catalunya Ràdio, etc., que també ha tingut una disminució, però si traieu això del pressupost de presidència, la disminució del pressupost de presidència, em sembla, secretari general, que és un 33%. Tot allò que se'm deia abans, no? I les línies vermelles de les targetes i dels cotxes, escolteu, li hem clavat aquí les dents d'una manera molt important. Però molt important. I en tots els programes, sense excepció. A mi se m'ha criticat que jo viatgi amb turista quan vaig amb avió. Sí, sí, se m'ha criticat. I se'm va criticar, i es van fer enquestes quan jo vaig prendre aquesta decisió, que deien majoritàriament que el president del país no ha d'anar amb turista. Ho dic per allò del cotxe també. Sí, sí, no, esclar, esclar. Però per què vaig prendre aquesta decisió? No la vaig prendre per un acte de populisme, perquè jo sabia el que ens venia a sobre. Intuir el que ens venia a sobre. I per tant, a vegades, un missatge com aquest té una càrrega d'exemple que es pot entendre millor a nivell de la gent que després doncs, simplement analitza les coses doncs, d'una manera o d'una altra. No? I és a través d'aquestes coses doncs, que n'hem fet un munt de coses d'aquestes, a tot arreu, absolutament a tot arreu. Aquest esforç d'austeritat l'estem fent d'una manera convençuda, absolutament convençuda.
Quan us parlo de retallades del 30 i del 35% en determinats departaments, què vol dir això en l'àmbit de l'ensenyament o de la seguretat pública o de la salut? Vol dir disminucions entre el 5 i el 10%. El Departament d'Empresa i Ocupació, que s'ocupa de tot allò que us he dit abans, aquest té una disminució del 23-25% del seu pressupost, d'un any per un altre. I el Departament de Cultura faran una disminució del 12,5%. Bueno, escolteu, no es pot tocar la sanitat. Doncs si no es pot tocar la sanitat, el Departament d'Empresa i Ocupació ha de desaparèixer. La sanitat, avui m'heu de pagar doble, perquè és un esforç gran això, avui. La sanitat té un pressupost de 9.500 milions d'euros, 9.000 aquest any, 9.000 milions d'euros, i tot el Departament d'Empresa i Ocupació el té de 500 milions. Vol dir que si n'hem d'estalviar 700 milions, ens hem de carregar sencer el Departament d'Empresa i Ocupació. O ens hem de carregar sencer el Departament de Territori i Sostenibilitat, que són departaments amb unes estratègies de pressupostos molt grans i difícilment sostenibles en el futur segons el tipus de país que vulguem crear. Bé, som aquí. Jo m'agradaria que se'n prengués consciència d'això, no? I torno a dir el que he dit abans, com cauen les coses, per abusar dels sistemes o per no abusar-nes. Deixeu-me que us posi un exemple que aquest no el puc resistir. Hi ha una caixa, que no diré el nom, hi ha una caixa a l'estat espanyol que té la seu a Màlaga. I és una de les caixes més ben gestionades. I la pregunta que un s'ha de fer és com pot ser que amb seu a Màlaga, que és l'epicentre de tot el tema del boom immobiliari, conjuntament amb el País Valencià, etc., hi pugui haver una caixa que se n'ha sortit bé en aquests anys de follia. Com pot ser això? I que en canvi algunes altres, que no estaven en l'epicentre dels temes immobiliaris, n'hagin sortit molt més mal parades. Com caram pot ser això? No serà que aquells van actuar amb correcció, responsabilitat i prudència i han salvat la institució i altres que van actuar d'una altra manera s'han carregat la institució? I quan t'has carregat la institució, què queda? Fem-nos aquesta pregunta. I a partir d'aquí ens donem respostes. Nosaltres aquestes respostes i aquestes preguntes ens les vàrem fer a principis de gener i vàrem emprendre un camí i és un camí que no té retorn. Encara que hi hagi protestes i crítiques, que jo entenc molt bé i que en algun sentit doncs, puc fins i tot doncs, entendre el seu sentit final. No? Però aquest és un camí que per part nostra, aquest camí diguem-ne de responsabilitat i de serietat, és un camí que no té retorn. Tot el tema bascos, navarresos, PSOE, ZP, el PP català, etc, etc, no? I deixo al final el tema de la independència si toca o no toca. Tot aquest tema, diguem-ne més orientat a política estatal, si en ZP complirà, etc, etc, no? Nosaltres no estem compromesos amb cap govern espanyol, ni d'un color ni d'altre. I ni ara, ni crec que previsiblement hi puguem estar després. Ja veurem com van les coses. No? Però la nostra posició crec que en aquest moment és molt clara. Algú pot tenir la impressió de que nosaltres ens dediquem a salvar en Zapatero. Pot tenir aquesta impressió. No? Jo vull recordar que el nostre propòsit no és salvar en Zapatero. Perquè nosaltres sabem que en Zapatero és un personatge polític en aquest moment que políticament està amortitzat. La pregunta que ens hem de fer és si unes eleccions anticipades a Espanya poden portar a un resultat de majoria absoluta del Partit Popular o no, primera pregunta. Però la segona pregunta que ens hem de fer és si aquest final de legislatura a nivell estatal hi ha algunes coses que val la pena acabar, diguem-ne, de reformar o no.
Per exemple, aquest darrer episodi que hem tingut, no? El tema de la negociació col·lectiva, que en definitiva vol dir condicions d'ocupabilitat per part de la gent. Vol dir això, no? Val la pena aquí fer una bona feina, sí o no? Doncs bé, nosaltres ara tenim la porta oberta per poder-la fer. Convergència i Unió a Madrid farà una sèrie de propostes perquè aquest àmbit de la negociació col·lectiva surti bé. I que surti bé vol dir que anem amb un sistema molt més flexible que no pas el que tenim en aquest moment. Això s'ha d'intentar. Això s'ha d'intentar. S'ha d'aprofitar la conjuntura de final de la legislatura per intentar aquestes coses. Que surt bé, doncs escolteu, doncs feina feta. Feina feta. Ara sortirà bé el tema de la reforma de les pensions, que va suposar molt soroll. Va fins i tot suposar una certa vaga general a finals de setembre de l'any passat. Aquest tema sortirà bé en el sentit de que es farà la reforma, es farà per un consens bastant ampli a nivell de patronals, a nivell de sindicats, a nivell d'algunes formacions polítiques, i el conjunt de l'Estat espanyol, en un tema molt sensible, haurà passat una prova. El que ens hem de preguntar també és si aquestes proves que es van passant en algun àmbit més sectorial s'han de passar més en el seu conjunt. Bé, doncs plantegem-nos així, perquè això també és una mica en interès de tots, no? No sé si em deixo alguna cosa important. Em falta que complirà. No. Ja ho sabem, que no complirà. Però és que això és més vell que anar a peu, per entendre's, no? Com descobrir la sopa d'all. No complirà amb tot el que diu, no complirà amb tot el que diu. Després, amb algunes coses, potser sí, no? Nosaltres, per exemple, ara tenim una negociació que crec que és de molta importància, que veurem com acaba. No és segur que acabi bé, també ho hem d'intentar en aquest final de legislatura, que és tot el tema dels aeroports. Com s'han de gestionar els nostres aeroports en aquests propers temps? Aquest és un gran tema, d'allò que dèiem al començament, no? Bé, veurem, aquí no ens han fet gaires promeses, però veurem si finalment en aquest terreny doncs, podem arribar amb un acord important o no, no. Però vaja, no estem en aquest moment en la sintonia o en el registre de si es complirà una mica més o es complirà una mica menys, no? Estem en el registre de si en aquests darrers mesos de legislatura a nivell estatal es pot encara aprofitar aquest temps que queda per fer algunes coses que o es fan ara o s'hauran de fer igualment però d'aquí un any. Perquè s'hauran de fer segur, si ens en volem sortir bé. Si volem aprofitar bé la dècada, ho haurem de fer. I nosaltres, potser per aquest de responsabilitat, digueu-li com vulgueu, però nosaltres estem disposats a que les coses que s'han de fer es facin. Encara que algunes no siguin, diguem-ne, del tot populars. Però arriba un moment que a base de deixar la feina pendent és com aquell estudiant que diu, escolta'm, els deures ja els farem, ja els farem, ja els farem, es presenta a l'examen i aleshores ve el suspens. Es parlava abans del lideratge. Si les condicions actuals de país requereixen doncs, un lideratge fort, no? Jo entenc que sí, i entenc que algunes coses que estem plantejant a Catalunya van en la línia més pura del lideratge, tal com jo l'entenc, el lideratge. Què és lideratge? Fer, diguem-ne, un determinat discurs i en un moment determinat quedar bé davant de no sé qui? Sí, això és lideratge, no? Però és lideratge enfrontar-se als problemes tal com els tens? És lideratge prendre decisions? Sobretot el lideratge és prendre decisions difícils encara que les prenguis a contracor. I lideratge també és formar equips. I lideratge també és, com deia aquest matí, lideratge. Perquè potser en aquest moment el que necessita el nostre país no és només un lideratge polític. El que necessita és lideratge polític i lideratge social. I entrar en aquesta fórmula, en aquest concepte dels lideratges dintre de la nostra societat. Si algú es pensa que en aquest moment de la situació que tenim se'n surt només amb l'actuació d'un govern, hi ha això que s'equivoca. De la situació que tenim de país se'n surt amb co-lideratge i amb corresponsabilitat des del govern, que és qui primer l'ha d'exercir, i des de la societat organitzada, que també s'ha de, en aquest sentit, corresponsabilitzar a fons. No? I el tema de la independència, si toca, si no toca, etcètera, etcètera. No? Cadascú, doncs, ho pot definir com cregui millor. Jo per exemple, doncs, és un terreny en el qual doncs, cada vegada que se m'ha preguntat he procurat doncs, no només respondre i no amb evasives,
i no amb evasives, sinó que quan se m'ha convocat a votar, jo he anat a votar. També amb una certa controvèrsia, perquè hi havia una part del país que considerava que el president de la Generalitat en determinats referèndums no havia d'anar a votar. Això fa poques setmanes que va passar, per tant ho recordo. No? Jo sempre vaig dir que, bé, que probablement el president doncs, havia de tenir una posició del màxim diguem-ne, sentit institucional, és evident, però també és cert que al final al costat d'un president o darrere d'un president o davant d'un president, digueu-li com vulgueu, doncs sobretot hi ha una persona i aquesta persona els seus drets d'anar a votar els té intactes. No? I jo quan vaig anar a votar ho vaig fer com a persona, vaig votar el que vaig votar i és prou conegut i per tant ja no m'hi referiré. Què vull dir amb això? Que el fet de que Catalunya pugui arribar a tenir un estat propi, jo no només hi estic en contra, sinó que ho veig com una solució des de molts punts de vista. No? Ara, la pregunta no és si... vaja, la pregunta, el tema, intento respondre la pregunta, no? El tema és si estem en el moment, tal com tenim el país, en què posar això en el calendari immediat ens ho resol o ens ho espatlla. Jo el que demano és que tothom faci una reflexió personal en aquest sentit. Una cosa són els objectius que puguem tenir. Una altra cosa és haver arribat a la conclusió de que Catalunya, per poder progressar i defensar-se millor, pot acabar requerint un estat propi. Això són conclusions que són, diguem-ne, no només factibles, sinó segurament cada vegada més compartides a dintre de la societat catalana. Ara, una cosa és això i una altra cosa és dir i ara això ho anem a fer ara. Això ho anem a fer ara. No? I ho anem a fer en les condicions actuals de la societat catalana i en les condicions actuals de la demografia catalana i en les condicions actuals de les prioritats de la població catalana. I aquesta és una reflexió que tothom se l'ha de fer per saber si la resposta és, com es deia, toca o no toca amb caràcter immediat. No? Jo sóc d'una teoria, no? I és que coneixent una mica la història de Catalunya, hi ha determinades batalles que Catalunya només se les pot plantejar si és per guanyar-les, no per perdre-les. Crec, és la meva, si voleu, modesta opinió, no? Perquè de derrotes acumulades a la història en tenim prou i en tenim unes quantes. I vull recordar que amb demografies més favorables que les que tenim en aquest moment, amb demografies internes més favorables, la precipitació en alguns moments de la nostra història ens va portar al peu dels cavalls. Pitjor encara, ens va portar, deixeu-m'ho dir, espero no ofendre ningú, ens va portar fins i tot a fer el ridícul. Torno a dir que espero no ofendre ningú. Però en alguns moments de la nostra història, la precipitació, el no tenir diguem-ne, ben trabat el que hi havia entre mans, ens va portar a unes situacions que no són clarament desitjables. No? Amb l'efecte contrari del que es pretenia, que encara és pitjor. Amb l'efecte contrari del que es pretenia. No? I una reflexió final. La terminologia ens ha portat a parlar d'independència com una cosa natural i això crec que no hi hem d'estar en contra en absolut. No? Ara, fixeu-vos el següent. Fins i tot en el cas de que Catalunya arribés a tenir un estat propi, cosa que no és descartable i cosa que forma part, diguem-ne, del possible guió d'aquests propers anys, fins i tot en aquest cas, aquest estat serà un estat que tindrà uns graus d'interdependència molt alts amb la resta d'estats, inclòs l'estat espanyol. I això no ho podem oblidar. Per diverses raons. Per raons econòmiques, per raons de pertinença europea, per raons de cessions de sobirania que s'han de seguir fent a nivell europeu, si volem com a europeus sobreviure, i per raons, diguem-ne, d'arrelament sentimental d'una part molt significativa de la pròpia població catalana. Perquè en aquestes fites només hi arribarem amb amplis consens a dintre de Catalunya. I en un país que té una estructura demogràfica com el nostre, on la meitat de la població té arrels sentimentals amb la resta d'Espanya, pensar-se que hi haurà una desconnexió absoluta i total, que hi haurà una secció total, no?, del que és aquests lligams
d'efecte que molta gent té, que molta gent, compatriotes nostres, tenen, això crec que és situar-se en un món clarament irreal. No? Per tant, resumint-ho molt, estat propi és una opció, està clarament a la línia del nostre dret a decidir, només hi arribarem si tenim un gran consens a dintre de la societat catalana, millor que comencem a contrastar aquest consens i aquesta capacitat d'entrar en aquesta línia del dret a decidir amb aquells temes que més voluntats i transversalitats apleguen, el pacte fiscal ho és, i a partir d'aquí, si Catalunya arriba a tenir un estat propi, sessions de sobirania n'haurà de fer, perquè, malgrat tot, estem a dintre d'una aventura que se'n diu Europa, que és una aventura que avui té debilitats i esquerdes per poder-se defensar en el conjunt del món. Molt bé. Moltes gràcies. Ja no funciona. Moltes gràcies i bona nit a tothom.